companys, mentre observem com els causants de la crisi econòmica reben ajuts milionaris dels diners de tots, l'ensenyament públic, un dels pilars fonamentals de l'estat del benestar, bàsic per a la igualtat d'oportunitats i per a la justícia social, està patint els efectes d'una política d'austeritat agressiva i implacable amb els més dèbils. Hi ha hagut una disminució del pressupost general, menys d'un 13,75% en 2 anys. Hi ha hagut l'eliminació de la 6ª hora, menys hores per treballar amb els nens i desequilibri amb l'escola privada que les manté. S'han eliminat places de mestres. Hi ha 21 alumnes més nous matriculats aquest any, amb la qual cosa puja la quantitat d'alumnes per classe i, per tant, hi ha una disminució de l'atenció personalitzada. Hi ha menys personal de suport, vetlladors, tècnics d'educació, auxiliars i educadores d'educació especial, essencial per tots els alumnes que tenen més dificultats. S'estan eliminant reforços universals per a l'alumnat, amb la impossibilitat de treballar en grups reduïts o de disposar de 2 mestres per desdoblament de grups. S'estan suprimint programes educatius ja iniciats com ara el programa de llengües estrangeres, anglès. Hi ha un empitjorament substancial de les condicions laborals dels educadors. Pèrdua de poder adquisitiu de gairebé un 20% en 2 anys. Augment de l'horari lectiu, disminució de les hores de coordinació i tot això amb dificultats per atendre la diversitat dels grups. Ara no se substitueixen moltes baixes i encara se substituiran menys baixes. Amb el trencament de la dinàmica de treball dels alumnes afectats. Milers de mestres estan fora del mercat laboral. S'ha paralitzat la construcció de noves escoles. Els barracons del francès Plató se n'aniran a l'Institut Voltrera. Reducció d'un 60% de l'aportació de la Generalitat a les llars d'infants, escoles bressols que no se sostenen amb els diners dels ajuntaments. I en aquest moment
Aquests docents que avui estem amb vosaltres